No ens movem del Mobile World Center perquè durant aquest any s'hi fan diversos cursos destinats a formar tecnològicament la ciutadania. És una formació gratuïta enfocada sobretot als més joves, però on també poden participar grups d'adults. Són la joguina del futur, però per funcionar aquests robots necessiten alguna cosa més que algú els premi un botó. Es mouen amb el llenguatge de programació ATI, tan senzill que per als més petits és més aviat un joc. Precisament, aprendre jugant és un dels objectius de l'escola del Mobile World Center, que a banda dels més petits també ofereix formació relacionada amb les noves tecnologies a diferents grups d'adults. Fem cursos que van adreçats tant a la senyora gran que vol aprendre a fer servir el seu smartphone o el seu primer smartphone, estudiants, persones d'usuaris intensius o fins i tot els professionals que d'alguna manera volen aprendre també a fer servir la tecnologia per millorar la productivitat del seu negoci. Les tauletes serveixen als joves per aprendre conceptes bàsics de programació, com amb aquest petit autòmata, el Likebot, o bé els permet familiaritzar-se amb la realitat augmentada. Els més grans ja s'atreveixen amb llenguatges computacionals una mica més sofisticats. He après a moure un tauró i aprendre a moure ninos en la pantalla de l'ordinador. Però veig que estarà encantat. I ella, que aquestes tecnologies em sembla que li queda una mica a la Nintendo i prou, està fantàstic això, i està espavilant moltíssim. Estic impressionat. És el futur, evidentment, i ens hem de posar les piles als pares perquè ens quedem enrere. L'escola del Mobile World Center és completament gratuïta i oberta a tothom. Ofereixen més de 30 cursos diferenciats que podeu trobar a la seva web. Una aposta decidida per la formació tecnològica dels ciutadans de la capital mundial del mòbil.